Al llarg dels diferents capítols anirem explicant les diferents tècniques i maniobres a vela llatina. Però no tan sols ens pararem a les embarcacions com un patrimoni material, sinó que també veurem el patrimoni immaterial. Cal mantenir uns oficis vius dintre d'aquest patrimoni immaterial, ja que utilitzen unes tècniques ancestrals ja des de fa més de 2.000 anys. En aquest primer capítol ens situarem en els orígens de la vela llatina, que ara per ara són desconeguts, però sempre podem trobar pistes. Els primers testimonis de la vela llatina el tenim a la làpida funerària de Miletus del segle II després de Crist. Posteriorment, del segle V, tenim el mosaic de Calenderis i com tercer testimoni important tenim el grafiti de Kèlia, del segle VII. Ens trobem entre una nova família que són les veles axials. Aquest tipus de veles, juntament amb la tarquina, la vela al terç i la vela llatina o vela martell, ens permeten navegar amb vents en contra. En tot, tenim certes dubtes si els seus orígens realment varen ser al Mediterrani, a l'Oceà Índic o a la Polinèsia. De tot això, intentarem esbrinar-lo al llarg d'aquest capítol. A l'inici de la navegació, la vela quadra i els rems eren els elements principals d'impulsió, que permetien fer una navegació de llarg recorregut, utilitzant al llarg dels anys diferents combinacions d'arbres i velam, i que segles més tard seguirien el mateix camí les naus amb vela llatina. La vela quadra s'utilitzava amb vents portants, fins al través, i els rems amb vents contraris, o per la navegació sense vent. Però la necessitat obliga de manera que al principi de la nostra era apareixin noves solucions, com les veles axials, que es despleguen seguint l'eix de l'embarcació i que permeten navegar fins uns 45 graus respecte al vent, aconseguint grans millores per guanyar senyida, simplement modificant el punt de creu. Creiem que ja al segle II després de Crist s'utilitzaven embarcacions de pesca i petit cabotatge, amb un perfil de vela de martell. Posteriorment tenim el mosaic Calenderis del segle V i el grafit de Kèlia del segle VII, com a exemples d'especial atenció, per veure la seva evolució, encara que podem observar diversos grafits al llarg de la història, moltes vegades sense determinar l'època exacta. Aquesta adopció de les veles axials porta a anar reemplaçant en segles posteriors a la vela quadra a l'àrea mediterrània, especialment a partir de l'edat mitjana, arribant a tenir certa estabilització pel que fa a la tècnica i l'evolució. Aquesta nova vela axial, acompanyada de la seva particular tecnologia, obliga a passar de navegar amb una vela simètrica, que sempre rep el vent per la mateixa banda, a navegar amb una vela simètrica, que rep el vent alternativament per les dues bandes. Segurament, aquesta nova forma de navegar es va començar a utilitzar minoritàriament en petites embarcacions, gairebé a manera d'experimentació, i segurament en una zona amb illes, ja que els vents tèrmics eren molt canviants al llarg del dia, de manera que era necessari poder navegar en tots els rums i amb la vela llatina podien fer-ho, maniobrant d'una forma totalment nova per a l'època. En tot, la utilització de la vela llatina conserva certes reminiscències d'aparells i maniobres de la vela quadra, especialment navegant amb vents portants, navegant a la careu, però amb una simplificació dels aparells, tal com poden veure en els dibuixos. Sobretot quan es navega amb la vela en creu i a l'orsa llarga, utilitzant tancons laterals i pollacres, per oferir al vent una superfície semblant. També ho podem observar amb la vela de martell o la quetxa marina i la possibilitat d'utilitzar les veles de boneta.
podem considerar que són les invasions àrabs al llarg del segle VII després de Crist les que estenen l'ús de la vela llatina a la Mediterrània i que s'incrementaria al llarg d'uns quants segles. En tota la seva representació gràfica és escassa, com així testifiquen les fonts literàries o les iconogràfiques, sobretot pel que fa a l'ús de la vela martell. Com ja hem dit, aquesta vela era coneguda des del segle II després de Crist, però segurament el seu ús generalitzat es produeix a partir del segle V, de manera que durant aquest interval de 300 anys es va anar millorant i desenvolupant la tècnica que havia de competir amb la vela quadra. És durant aquest període que apareixen nous aparells, se'n simplifiquen d'altres i s'utilitzen tècniques més desenvolupades i molt particulars. Alhora, també neixen noves tècniques de construcció pel que fa al buc de les embarcacions, tot i que aquest darrer fet es faria amb un canvi tecnològic molt lent, ja que aquestes noves tècniques es desenvoluparien al llarg d'uns quants segles, probablement entre els segles V i XI. És clar que el buc i l'aparell són els dos principals sistemes tecnològics d'un vaixell de vela i que lògicament tenen un cert grau de connexió entre si, ja que un buc ha de ser capaç d'absorbir les forces generades per l'aparell de vela. Així, les proves d'assaig i error influeixen en la tecnologia que cal utilitzar. Aquest fet és el que podria justificar la lentitud en el transvasament i disminució de la utilització de la vela quadra, en favor de l'augment en l'ús de la vela llatina a la Mediterrània. Curiosament, això no va passar a l'Oceà Índic, on la vela quadra i la llatina va compartir un mateix espai, juntament amb altres tipus de vela. Pel que fa a la utilització a l'Índic, creiem que el seu ús es generalitza més tardanament, ja que no s'han trobat vestigis de cap tipus abans del segle IX i segle X. Generalment, molts dels vestigis procedeixen de fonts islàmiques, el que podria donar una pista de qui la va portar i com varen anar modificant la relació del caient de proa respecte al caient de popa, passant de la vela quadra a la d'un martell més o menys pronunciat, fins a arribar a la llatina. També s'observa que el seu ús més generalitzat no es produeix fins a l'arribada de portuguesos i otomans a partir del segle XIII al XV. I per això va arribar a la conclusió l'expert White. El Mediterrani i l'Oceà Índic s'han constituït dos espais marítims independents a nivell nàutic, arribant a la mateixa conclusió pel que fa a les tècniques de construcció naval i, en particular, els sistemes d'acoblament de lligadures del buc. Per tant, creiem que la vela llatina utilitzada pels àrabs prové dels coneixements adquirits a l'Imperi Bizantí, ja que quan aquest va caure, els àrabs de la mar la van seguir emprant i difonent a la Mediterrània, al Mar Roig, Golf Pèrsic i l'Oceà Índic. Al segle XV, amb el descobriment del Nou Món, es va tornar a instaurar i millorar la vela quadra, tot buscant un millor rendiment econòmic per competir en la carrera d'Amèrica, mantenint al principi la vela llatina popa, i es desenvoluparen noves veles quadres i aparells, que amb una mínima tripulació fes que el viatge fos rendible econòmicament, tal com la barca, polacre o el balatxer, que encara conserven un aparell mixt, però finalment la vela quadra es va imposar. Tot i així, la vela llatina va seguir emprant-se en el Mediterrani, en embarcacions de cabotatge i pesca, com la galera, i d'altres de la mateixa família, com la galiasa o la galiota, la bergantina, el xàvec, la barca de comerç, místic, llondro, tartana o la barca de mitjana o el llagut de tràfic, juntament amb les embarcacions de pesca de la família dels llauts, coneguts des del segle XIII, com embarcacions auxiliars de les naus, però que es van utilitzar fins al segle XX i encara perduren com embarcacions d'esbarjo en alguns casos, desapareixent la major part per la competència del ferrocarril, els motors i els de les noves arts de pesca.
però van acabar apareixent nous tipus de vela de tall, de maneig més senzill, i la vela llatina va ser totalment abandonada en aquestes grans naus. Pel que fa a les veles austronèsies, creiem que les veles axials apareixen molt abans que en el Mediterrani, però per camins diferents, atesos a l'aïllament patit durant mil·lennis i la necessitat de navegar entre les illes. Els habitants van buscar solucions amb els materials que tenien al seu abast, tant en fusta com en fibres tèxtils, i amb tecnologia i desenvolupament propi, trobant solucions molt enginyoses i semblants, en alguns casos, als de la nostra vela llatina. Així, davant el problema de navegar contra el vent, van desenvolupar les veles quadres axials i veles de 3 punts de tipologia molt diversa i amb un vocabulari propi, sense influències àrabs ni portugueses. En aquest sentit, cal tenir en compte que els portuguesos van arribar segles més tard i, per tant, són famílies separades. Així doncs, de moment, continuem pensant que la vela llatina neix a partir d'una vela quadra i que va ser un invent de la cultura grega desenvolupat per la cultura romano-bizantina i que posteriorment va ser adoptada pels àrabs, que la van emprar i difondre fins avui dia. També ens sembla clar que la vela llatina va passar a l'Índic, tot i que en dates no determinades i per camins desconeguts, però en tot cas clarament posteriors en uns quants segles, respecte a les evidències que hi havia a la Mediterrània, que juntament amb la vela llatina apareixen altres tipus de veles axials, com la vela tarquina i la vela al terç, amb influències clares entre elles, tal com poden observar amb la vela bermudiana, la guaira o la cangrea, entre altres veles més modernes. Sigui com sigui, el que és segur és que si avui moltes d'aquestes embarcacions s'han salvat és gràcies a la navegació d'esbarjo i un nou moviment cultural que, a més de voler preservar-les, també treballa perquè siguin reconegudes com a patrimoni material i immaterial.